I see what life has dealt to me. With every sadness I deny, I feel a chance inside me die. Give me a taste of something new, to touch, to hold, to pull me through. Send me a guiding light that shines across this darkened life of mine. Some soul in me, your gift of love to me, life to live for me, breathe to make me breathe. For every man who built a home, a paper promise for his own, he fights against an open flow of lies and failures. We all know, to those who have and who have not, how can you live with what you got? Give me a touch of something sure, I could be happy evermore. Some soul in me, your gift of love to me, life to live for me, to see, to make me breathe. Your honesty, your innocence to me, breathe your word and set me free. Breathe to make me breathe. This life prepares the strangest things, the dreams we dream of. What life brings, the highest highs can turn around to sow love's seeds on stony ground. Breathe, breathe. Some soul in me, your gift of love to me, life to live for me, to see, to make me breathe. Your honesty, your innocence to me, breathe your word and set me free. Breathe to make me Doncs bona tarda a totes i a tots i gràcies per assistir a aquest acte d'inauguració del curs 2024-2025 de la seu del campus extens de la Universitat Rovira i Virgili a la Pobla de Mafumet. Per començar té la paraula el senyor alcalde de la Pobla de Mafumet, Joan Maria Saldà. Molt bé. Bona tarda, benvolgut vicerector de Compromís Social i Sostenibilitat de URB, també regidors de l'Ajuntament, regidores, també el director de l'Institut del Morell, que s'ha acompanyant també, i també l'alcalde de Torredembarra i també com a representant de la Diputació de Tarragona. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest acte. Abans ho comentava precisament l'alcalde de Torredembarra que el 21 d'abril del 2010, o sigui, vol dir que fa 14 anys llargs ja també, que van tenir l'honor de signar el conveni de col·laboració que obria a la porta que la Pobla acollís
a la seu del campus extens de la Universitat Rovira i Virgili. Avui, 14 anys després, aquesta relació diria jo que és més forta que mai, amb una programació estable que porta fins a casa nostra diferents activitats periòdiques que permeten a tots els veïns i veïnes accedir als fets culturals també i molt també divulgatius. Un clar exemple és el que veurem avui durant els propers dies, a l'organització de diferents actes en el marc de la 29a Setmana de la Ciència. Es tracta, diria jo, d'una excel·lent oportunitat perquè grans i sobretot petits s'apropin en tot allò que es pot oferir la ciència i en temes també de coneixement i descoberta de l'entorn que ens envolta. I per què no? Doncs destapem també alguna vocació científica. Per això us convido a participar de les activitats que han estat organitzades des de la nostra seu del campus extens de l'URB i que posem també a la vostra disposició. La primera d'elles té lloc avui amb aquesta inauguració del curs que suposa un pas més en aquesta ja llarga relació de la col·laboració mútua entre la universitat i el nostre poble. Aquesta és, sens dubte, una relació molt beneficiosa a tothom, però sobretot pels nostres veïns i veïnes, perquè ens permet gaudir d'un potent emissor de la cultura, d'educació i de coneixement, i també no cal dir també de quilòmetre zero. A través d'aquest vincle de la universitat de referència al nostre territori, donem el tret de sortida oficial a una iniciativa que porta diferents valors al nostre municipi, alhora que ens permet també desenvolupar encara més un objectiu fonamental d'aquest consistori, potenciar i millorar la vida de tots els nostres veïns i veïnes. Per això vull agrair a l'URB la confiança que any rere any es diposita com a seu del campus extens. A la Pobla som conscients de la importància que avui en dia té la formació continuada, perquè sense formació, sense preparació, les societats estan condemnades al fracàs. Per això, des de fa ja molts anys, venim apostant de manera ferma i decidida per l'educació i la cultura. Apostem per oferir als nostres veïns i veïnes, grans i petits, totes les possibilitats educatives i formatives que estan al nostre abast. Em refereixo també a les beques i ajuts a l'estudi, que també els cursos formatius i també moltes varietats iniciatives culturals que durant tot l'any tenen lloc a casa nostra i que també ens ajuden a potenciar el coneixement i la cultura. Em refereixo també als llibres que editem cada any, com pot ser el llibre de Sant Jordi, em refereixo a les moltes conferències organitzades, em refereixo a concerts de música de qualitat i també a les representacions teatrals i també que avui contem amb el suport de la Correla de Teatre, que avui també ens oferirà un tast molt interessant amb una lectura dramatitzada. Queda clar, doncs, que som un poble que estima i aposta per la cultura i la formació com a pilars bàsics d'una societat amb voluntat de seguir creixent. Una societat que vol millorar dia a dia, que no es conforma i que mira el futur amb ganes de seguir, com sempre, aprenent. Per tot plegat, des de l'Ajuntament de la Pobla esperem mantenir durant molts anys aquesta col·laboració amb l'URB perquè ens ajudi a créixer a nivell cultural, educatiu i que tot plegat redundi en favor de la nostra societat. Res més, només reiterar el meu agraïment del consistori de l'URB i el seu vicerector que avui ens acompanya i tots nosaltres per estar en aquest acte. Moltes gràcies i bona tarda. Gràcies, alcalde. Abans de continuar amb el torn de paraules, us explicaré breument, pels que encara no conegueu el projecte, que sou pocs, què és això del campus extens. Doncs el campus extens s'emmarca dins del que es diu la tercera missió de la universitat, que és la missió territorial, i que pretén apropar el coneixement al territori. És a dir, treure el coneixement de les aules i de les facultats per portar-lo al territori a través de les seves diferents seus. Aquest projecte també és possible gràcies a la col·laboració dels ajuntaments, com hem dit, i que obren les seves portes a les activitats universitàries. Gràcies també al suport de la Diputació de Tarragona, que aprofito també per saludar al diputat Vale Pino, que és el diputat delegat de projectes europeus i que ens acompanya avui també aquí. Bé, la seu de la Pobla Med col·laborem en diferents programacions destacades del municipi, com són les jornades de la igualtat, vinculades a la regidoria de l'igualtat, on aquest any vam participar en un acte. També amb les jornades culturals vinculades a la regidoria de cultura que porta el company Sergi Moreno
on aquest any hi van col·laborar amb fins a 3 actes. També anualment organitzem una sortida per fer una ruta literària i aquest any hem visitat la Cartoixa d'Escaladell. En cursos anteriors també hi hem col·laborat amb altres entitats del municipi o també amb els casals d'estiu o fins i tot amb l'Institut del Morell quan van fer la jornada de globs de ciència i també aprofito per saludar que ens acompanyen també avui el director de l'Institut del Morell i el seu secretari. Un espai destacat també dins de la seu del campus extens de la Pobla tenen els clubs de lectura vinculats a la regidoria de biblioteca, on també tenim avui aquí el regidor de biblioteca, senyor Abel López. I bàsicament el club de lectura adult es reuneix una vegada al mes per comentar un dels llibres que escolleixen els seus participants i els comenten juntament amb l'autor o l'autora del llibre, que sempre també tenim el plaer de rebre'ls aquí en aquest municipi. També tenim els clubs infantils, clubs de lectura infantils, que actualment en tenim 3 grups i també es reuneixen una vegada al mes i treballen un llibre i fan una activitat o manualitat relacionada amb aquest. També formem part, com hem dit, de la Setmana de la Ciència, que tot just avui comencem. I com sabeu, l'activitat no s'atura dins del campus extens, hem començat ara el curs 2024 i ja estem preparant tota la programació de la part d'aquest 2025 d'aquest curs. Jo crec que ja he parlat prou, ja coneixeu una miqueta el que fem al campus extens i dono la paraula ara al vicerector de Compromís Social de la Universitat Rovira i Virgili, el senyor Jordi Viloli. Bona tarda a tothom. Jo dir-vos, primer que res, saludar les autoritats i l'agraïment és mutu. El projecte no funciona si no hi posen les dues parts l'interès que posa el vostre municipi, que és equivalent o fins i tot a vegades superior al de la Universitat Rovira i Virgili. Per tant, gràcies també per donar peu a que el projecte funcioni. D'altra banda, dir-vos que l'Edgar m'ha xafat una miqueta el discurs. Jo sempre començo dient això de la tercera missió i tal, avui ho ha fet ell, però ho tornaré a dir, o sigui cosa. A la Universitat Rovira i Virgili, una universitat del territori, sabeu el que és la universitat. A la universitat normalment, quan se parla d'això, se pensa en les aules, se pensa en el que nosaltres diem la primera i la segona missió, sobretot, la docència i la recerca. Això és la idea aquesta de la universitat. Però la universitat no ha de ser només això. Ha de ser docència, per suposat. Nosaltres hem de formar, en la mesura de les nostres possibilitats, a totes aquelles persones que han de fer gran el país, el territori, per suposat. Alhora hem de promocionar, hem de fomentar, hem de ser molt bons recercadors. Els rànquings de la Rovira i Virgili indiquen que ho estem fent prou bé, però hi ha una tercera pota, la tercera missió, que li diem, que ho ha dit l'Edgar, que és aquesta transmissió del coneixement a la societat. Si no fem això ens quedem coixos, d'aquí les 3 potes que li diem col·loquialment en aquestes 3 missions. Ens quedem coixos perquè jo penso que al final, i este matí ho dia als alumnes, este matí he tingut classe, ho estàvem dient, i els he ensenyat un vídeo del municipi de Sant Miquel de Llíria, el jaciment és Sant Miquel de Llíria, el municipi és Llíria, un jaciment arqueològic que començava com una pel·lícula, com una veu en off i guerres i tal, i acabava dient això és el nostre municipi. Llavors, això és socialització. Aquesta gent el que ha fet és agafar un valor que tenen i portar-lo endavant perquè la societat, els de casa i els de fora, sàpiguen el que és. I si no socialitzem, moltes vegades el treball que fem se pot quedar en cercles molt restringits. Per tant, la socialització és molt important. I dins d'aquesta socialització tenim la possibilitat no de portar-ho només en fòrums més especialitzats, encara que siguin de socialització, de difusió, sinó portar-ho a tothom que se senti una mica vinculat a tot allò que fem a la Rovira i Virgili. I en això consisteix el Campus Extens. Campus Extens és un projecte que intenta portar la universitat fora de la universitat. És un projecte que, en col·laboració amb els municipis, per suposat, intenta que tot allò que fem dins pugui sortir fora d'una manera entenible. És a dir, que quan a un municipi on tenim seu o
encara que no tinguéssim seu, un municipi d'un altre municipi li demana, escolta, i si tingués algú de l'Rovira i Virgili per explicar-nos tal cosa, tal altra i tal, que poguéssim fer-ho. I penso que en això completem aquesta missió que tenim, aquesta missió docent, aquesta missió de recerca, la completem aportant i aproximant tot això a tothom. Això és el que fem. En el cas del vostre municipi, el que tenim és que és un projecte que ja fa temps, comentava l'alcalde, 14 anys, són molts anys, no? I la cosa funcionant. És un municipi que funciona molt bé en aquest nivell, que la relació és molt bona, que no funcionaria, tot s'ha de dir. Jo estic de vicerector, faig de polític, estic el temps que em pertoca, venc les bonances, que ho són, no m'invento res, però els tècnics són els que ho fan possible, la Josepa en aquest cas, el Javi que no hi és, o l'Edgar, al municipi, són els que permeten que tot això funcioni i que tot això ens arribi. Llavors, no res, a mi em toca este paper que fan els polítics d'inaugurar coses. No soc un polític tan a l'estil normal, sinó que soc un polític d'universitat, però avui me toca donar per inaugurat el curs del campus extens a la Pobla i és el que faig. Per tant, moltes gràcies per la vostra assistència i per tot el que aporteu perquè el projecte pugui continuar funcionant. Gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Doncs ara té la paraula el regidor de Cultura, Butlletí Municipal i Medi Ambient, el senyor Sergi Moreno. Gràcies, Edgar. Benvinguts a tots. Primer voldria presentar l'Edgar, perquè ha sortit aquí de presentador, però com veieu al campus extens hi ha diversos municipis, la Pobla és un i l'Edgar és el coordinador responsable de la seu de la Pobla, que no t'han presentat, però... Res, jo només comentar-vos, ja s'ha dit, comencem la Setmana de Ciència, els actes de la Setmana de Ciència. Tenim una sortida el divendres a l'ICIC, que és un centre de referència de recerca química, i la setmana que ve tenim una xerrada sobre la descarbonització, que és una cosa que està molt al dia i us la recomanem força. Després tenim també la següent setmana, el següent dimarts, tenim una xerrada sobre arqueologia amb un petit taller que tant per adults com per nens és molt interessant. I el dissabte, dia 16, a la tarda, tenim una activitat coordinada també amb la regidoria de formació i amb l'EQT, on l'EQT ens vindrà a presentar, sobretot per alumnes i pares d'alumnes de darrers curs de l'ESO i batxillerat, les opcions que hi ha en treballar en formació professional al nostre territori, que són moltes i a vegades desconegudes. Això és el que fem en aquesta Setmana de Ciència i més actes que fem. Des de la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament també us animem a que, si teniu idees, us agradaria fer alguna activitat, teniu algun tipus de neguit de fer algun tema cultural junt amb la universitat, ho podem mirar. O sigui, benvingudes totes les vostres aportacions. Gràcies. Moltes gràcies, Sergi. Ja pràcticament acabem aquest acte més protocolari perquè tot seguit donem pas al primer acte de la Setmana de la Ciència, que és la lectura dramatitzada, com no podia ser d'una altra manera, d'un text que es diu Oxigen, molt vinculat a la ciència. És un text de Carl de Harasi i Roald Hoffmann que parla sobre el descobriment de l'oxigen. Jo ara, ja em permetreu, és que són les 7:10 i tinc una altra reunió i he de marxar pitant perquè m'han convocat des de la Reial Acadèmia Sueca de Ciències per debatir sobre un Premi Nobel que hem de donar, un Premi Nobel retrospectiu, i tot just la reunió és aquí, així que ara en breu s'haureu de marxar, encara no, un moment. I no res, esperem que us agradi aquesta lectura dramatitzada. Com sabeu, tenim la sort de comptar a la Correra Teatre avui amb l'actor Enric Major i l'actriu Míriam Iscla.
que són ja molt reconeguts, segur que vosaltres ja es coneixeu més que jo. I no res, jo marxo pitant, deixo la paraula un moment a l'alcalde perquè acabi de tancar aquest acte i ens veiem un moment amb aquest acte de... Bueno, és que ja et dic, volen donar un primer retrospectiu i m'han dit que he d'anar a veure, a deliberar, a veure a qui li donem, a qui no li donem. Ja els membres del comitè són, bueno, te'ls presento, són l'Astrid. Abans m'heu anomenat, heu dit, jo no, em presento, perdoneu. Soc Ulf Svanholm. M'acompanyaran al comitè, la presidenta del comitè, l'Astrid, hi haurà el Ben i també un noi que es diu Sune, que vam tenir les nostres diferències per un tema que bé, no importa ara mateix, però que la relació no és la que era quan érem joves i no res. Que gaudiu de l'espectacle, el deixo. Bé, moltes ganes, esperem que siguin justos, molts premis, que ara que reviurem uns quants anys darrere. No res, jo ja per tancar aquest acte agrair una vegada més el vicerrector, companys de consistori que estan aquí també nosaltres i també reiterar com ha dit el Sergi, hi ha un ventall important que tenim d'activitats, un ventall molt important i atractiu i esperem que una vegada més, que sé que la Pobla col·labora molt en totes les activitats que estem fent i per això que és un programa molt atractiu i d'alguna manera conèixer aquest món de la ciència. I també m'agradaria destacar un tema important que ha comentat també el company, que el dia 16 a la tarda vindrà la directora general de l'EQT, que és la Maria Mas, com abans ha comentat, explicant una miqueta què és el tema formatiu i les possibilitats que tenim al territori. És una conferència preparada pels nens i nenes de la Pobla i també pels pares, pel que puguin veure d'alguna manera les possibilitats que tenim al territori i crec que la persona més ideal per fer aquest és, com no pot ser d'altra manera, una persona que va treballar molts anys a Repsol i ara no està directora general de l'EQT. Crec que pot ser també una jornada de les que hi ha, també interessant per tots vosaltres i pugui assistir. Res més, una vegada més agrair el compromís que tenim la Pobla i l'ORB i l'ORB i la Pobla i esperem, com he dit abans, que sigui per molts anys. En portem 14 i uns quants més. Jo potser ho veurem des de baix, però almenys que aquell llegat que deixarem que sigui molt important pel municipi, perquè portem 14 anys que s'han fet. Esperem que hi hagi molts més. Res més, vosaltres moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest acte tan important i esperem a veure que ens deleiten el Premi Nobel. Moltes gràcies i fins ara. M'he dit una cosa molt important. A l'acabar l'acte baix hi ha una copa de cava. Cava també de l'ORB, també, evidentment, no pot ser d'altra manera. Per tant, esperem que sigui bon cava i disfrutem tots. Era important això també del cava. Moltes gràcies. Un novell retrospectiu per treballs fets abans del 1901. Quina manera de celebrar el centenari dels Premis Nobel. Com a mínim els perdedors no se'ns tiraran a sobre. Suposo que és diferent. Concedir distincions a persones mortes. Igualment, és molta feina. Sempre et queixes del temps que cal invertir en els afers del Comitè Nobel. La majoria dels suecs estarien orgullosos de pagar-ne el premi. Tu ho fas, jo estic cansat de fer-ho. El meu treball se'n ressent. Doncs dimiteix. No, ni parlar-ne. M'agrada el poder. I el xafardeig. Però si hi ha un guanyador mort, aquests ni tan sols et retornen els favors. No ho deus dir de debò. No, només et soc sincer. La sinceritat té el seu lloc, però no és aquest. Em sorprèn que tu diguis això. Precisament tu. Tu ho diries. Amb Astrid com a president del Comitè Nobel podria ser interessant. Ella prefereix que l'anomenin presidenta. És el primer cop que el president és una dona. S'ho mereix. És una teòrica rematadament bona. Segons la meva experiència, els teòrics són un desastre com a presidents. No, jo no generalitzaria en el cas d'Astrid. A més, sempre se surt amb la seva.
I això ho saps per pròpia experiència, esclar. Això fa un munt de temps. Mira, 18 anys. Aquí tenim Astrid amb la seva ombra. Aquesta misteriosa Ulazum. Astrid, els has parlat a mi? Encara no, Ula. Es deuen estar preguntant. Naturalment, les secretàries del comitè acostumen a ser més grans. I no deuen esperar que la secretària sigui química? Per això et diuen amanuense. Per què no els hi diem què faig? No és pas un secret. Tot el seu moviment. Confia en mi. Bon dia, senyors. Bon dia. Has arribat aviat, Ben? No. Som puntuals, com tots els suecs. No has canviat. No? Una mica. Tots coneixeu l'Ula? Jordi, sí? Molt bé. Comencem a treballar? Som aquí per decidir el primer Premi Nobel retrospectiu per treballs fets abans del 1901. Suposo que tots teniu els papers rellevants. Una qüestió de procediment. Per què només som 4? No havíem estat mai menys de 5 membres amb anterioritat. No hi ha empats quan el comitè és un número senar. Confia, Sune, sempre queixant-te. Ha estat decisió meva. Alguna pregunta més? Així, les nostres eleccions es restringeixen al segle XIX o abans. Com a mínim tenim menys americans. De fet, només un, Willard Gibbs, que seria de la química sense la termodinàmica. Si us plau, un altre americà no. L'elecció és evident. Dimitri, Ivanovich, Mendeleev. Podeu imaginar la química sense la taula periòdica? És la nostra pedra roseta. Què me'n dieu de Louis Pasteur? Els premis haurien d'atorgar-se a aquells que hagin aportat el benefici més gran a la humanitat. Això és el que diu el testament d'Alfred Nobel. Si preguntessis a la gent del carrer qui ha portat el major benefici a la humanitat, Gibbs, Mendeleev, Pasteur, et respondrien Gibbs, no n'he sentit mai a parlar. Mendeleev, com s'escriu? Tothom coneix Pasteur. Però nosaltres no som la gent del carrer. Esperi un moment. Això forma part de la reunió oficial? Penseu que no estem actuant de manera habitual preparant la nostra recomanació a l'acadèmia sobre qui hauria de rebre el premi. Aquesta vegada també estem preparant una petita llista. Cal que tot quedi anotat perquè quedi constància que hem actuat correctament. Però encara em sorprèn que ens demanessis que féssim dues coses. Tornem a la feina. Tenim Gibbs, Mendeleev, Pasteur... Quins altres noms us agradaria considerar? Per què no comencem amb un de suec? Quan es van començar a concedir els Premis Nobel regulars, l'Acadèmia va esperar fins a 1903 abans de donar-li a Arrhenius. No només per ser suec, també se l'ha de mereixer. Si vols un suec, què me'n dius de Carl Wilhelm Scheele? Pel descobriment de l'oxigen. Començarem, doncs, pel segle XVIII? Per què no abans? Probablement vol otorgar-lo als alquimistes, o potser i tot fins a Paracels. Potser no és mala idea que ens centrem en el segle XVIII. La gent publicava menys. Així hauríem de llegir menys. Però, si seleccionem així, què me'n dieu d'Antoine Logan Lavoisier? O de Joseph Priestley. Ja hi tornem a ser, amb els habituals dilemes del Nobel. Massa candidats. Què me'n diu d'en John Dalton, el pare de la teoria atòmica? No diguis disbarats. L'oxigen es va descobrir abans. Aquest potser pel segon o tercer Nobel retrospectiu. Ulf té raó. L'oxigen va iniciar la revolució química. D'aquí derivar una ciència, mesures quantitatives, els elements reals al seu lloc. Absolutament. Tota la resta, Dalton, Gibbs, Mendeleev i tots els Premis Nobel de Química des del 1901 deriven d'aquest descobriment. És sorprenent pensar que abans de la revolució química la gent estigués convençuda que quan les coses es cremaven se'n desprenia quelcom. S'anomenava flogist. Vols que t'ho deletregi? F-L-O-G-I-S-T. Molt bé. Un moment, Ben. Avui dia fins i tot molts químics no tenen la més remota idea sobre què és el flogist. Ho hauràs d'explicar.
De manera clara i concisa, sisplau. Flogis, l'essència del foc. Què t'ha semblat? Massa concís. Realment no ets fàcil de satisfer avui. Però per què ens molestem a considerar una teoria ja descartada? No és tan estúpida com sembla. A la seva manera té sentit. Quan una cosa crema, quelcom, el flogist se'n desprèn, puf, i s'incorpora a l'aire. Bonica teoria, però anaven molt errats. Per avançar, els científics van haver de morar-s'ho exactament a l'inrevés per arribar a la senzilla però aclaparadora conclusió que durant el procés s'agafa quelcom de l'aire. I aquest quelcom és l'oxigen. Adonar-se que forma part de l'aire i que no és la seva totalitat avui dia pot semblar evident, però aleshores, en un temps de revolucions, va ser una descoberta revolucionària. Sí, però hem d'anar en compte perquè tant Priestley com el nostre heroi suec Scheele creieren en el flogís fins a la seva mort. No, perquè van ser víctimes de la gran teoria química unificadora del seu temps. Però Lavoisier va tenir el sentit comú de menysprear el flogis. Típicament francès. El menyspreu és el seu esport nacional. Però en aquesta ocasió el menyspreu estava justificat. Tingueu en compte allò que afirmaven sobre el flogis els seus defensors, que de vegades tenia pes, que de vegades era ingràvid, o que la substància podia ser o no, càustica, transparent, o bé opaca, amb color o sense, en poques paraules, que podia ser l'explicació de qualsevol cosa. Què vols dir amb això? El llenguatge de la química era un embolic i la gramàtica estava mal feta, fins que va arribar Lavoisier. Necessitem estar segurs dels nostres arguments, Potser ens haurem d'adreçar als historiadors. Era broma. Què passa amb els historiadors? És allò a què es dediquen els científics quan ja no poden fer ciència. Què sabran els historiadors sobre ciència? També podries mirar a internet. Creieu que Scheele, Lavoisier i Priestley poden haver coincidit mai en un lloc? És molt poc probable, En què et bases per dir això? en l'absència de proves històriques. Però com es podria saber si... Penseu en les competicions reials que se celebraven aleshores per tota Europa. Els científics del moment necessitaven el patrocini tant com nosaltres necessitem les subvencions per a la recerca avui dia. I si s'haguessin trobat aquí, a Estocolm, a Gustau III el fascinaven la ciència i les arts. Continua somiant. Com s'haurien entès entre ells, si parlaven llengües diferents? Qui es preocupa per la llengua en els somnis? Herr Professor Dr. Sigmund Freud. Potser és per això que mai no va obtenir un premi Nobel. Sun es preocupa sempre que se li escapa un premi. Tu ni tan sols has estat mai capaç de guanyar-ne cap. Va, vosaltres dos, no és hora ja que feu les paus. Creieu que eren tan ambiciosos com els seus successors moderns? Qui ens ho podria dir? Els testimonis evidents. Altres científics del seu temps. O les seves dones. Què has dit? O les seves dones. La majoria d'homes d'aquella època estaven casats. Què hi devien tenir a dir elles? Antoine, vés en compte. Amb què? Un desafiament. Un experiment? Un llibre. De Priestley? No, de Scheele. Scheele. Exacte. És un bon químic. És molt curós. Confio en ell. Que bonic és tot això. El senyor ens ha beneït. Però Joseph, estigues alerta. De què? Un experiment. El meu funciona. Potser ja l'ha fet algú. Qui? Scheele, Què pot haver descobert? quelcom del passat. Li cal quelcom de nou. Ell qüestiona. Confio en ell. Ho vaig dir a Madame Lavoisier. I? Ho va negar. I no va permetre que veiés la carta. Ho dubto. Per què? Ella porta la seva correspondència. Jo no ho sabia. Però ella tenia molta curiositat. I?
que ho dirà el seu home. No confio en ell. Fer les paus? De què parlava Astrid? No ho saps? Evidentment, Sune ho negarà. Què negarà? Recordes l'article de l'equip de Stanford sobre nous catalitzadors per a polímers oxigenats? Em sona. Tu no tenies uns catalitzadors similars? Idèntics. Només que l'article dels americans va sortir uns mesos abans i van guanyar la medalla Gibbs per aquest treball, gràcies al nostre distingit col·lega, el professor Calstinius. M'hi jugo que és per això que ha proposat William Gibbs per al Nobel retrospectiu, només per restregar-m'ho. M'he perdut. Quan vaig escriure el nostre treball i el vaig enviar a la revista, Sune va ser-ne un dels revisors i el va retenir 2 mesos abans de revisar-lo. I doncs? Aleshores, va decidir que jo no em podia publicar només la síntesi. Què vols dir? Ell em va dir: això no és ciència, agafar una cosa del prestatge, després una altra i provar-la, quan ningú abans ho havia fet. Va dir que calia resoldre com funcionava aquell catalitzador i no només constatar que funcionava. Doncs vaig perdre mig any més en aquella recerca inútil. Mentrestant, Sune ho va explicar a tots els seus amics de Stanford, a Califòrnia, i ens van passar al davant. N'estàs segur? Qui més podia haver-los informat? Els coneix molt bé a tots. Oh, per què no podien haver descobert ells mateixos? Un descobriment simultani. Passa tot sovint. És absurd. Els ho va dir. Ulf, estàs obsessionat. Saps tan bé com jo que la major part del temps participem en una cursa en què ser el primer és el més important. Si ets el segon, és el mateix que ser l'últim. I això és tot? Què hi ha dels diners que deuen haver fet amb la patent? Jo no culparia Sune. És massa honest. Només li has de mirar la cara. Tots portem màscares. Bé, primer parlem del descobriment. Ningú no qüestionarà que l'oxigen confereix un gran benefici a la humanitat, oi? L'oxigen era bo per la gent abans de ser descobert. Però hem de deixar clar al públic que hi ha nombroses raons pràctiques per les quals necessitem oxigen pur. No hem triat l'oxigen per la importància que té pels alpinistes o pels astronautes o per a la gent malalta. Just a la fusta. Esmenten qualsevol aplicació i el professor dirà a qui li importa. Va, sisplau, vosaltres dos, que hem d'avançar. Estàvem d'acord amb l'oxigen, oi? Doncs ara proposo que cada un de vosaltres prengui la important responsabilitat de buscar a fons proves de les pretensions d'un dels candidats. Qui parla bé francès? Il n'y a pas de doute que c'est moi. Jo vaig passar-me 2 anys com a postdoc a l'Institut Pasteur parlant suec. A mi pregunten sobre el grec o el llatí, o sobre l'alemany. I tu, Ulf? Com ça, el francès a l'institut. Això és evident. La majoria dels arxius de Lavoisier són a França i, esclar, escrits en francès. Lavoisier és el teu home, venc. Sabies que gairebé tot el que va escriure Schill ho feu en alemany i en un llatí estrany? Et suggereixo que triïs Schill. I a tu et queda Priestley, d'acord? M'estàs deixant triar. T'estic oferint un candidat, però si no esteu contents, tu i Sune podeu encarregar-vos junt dels 2 candidats. Gràcies, però no. Em quedo amb Priestley. Sí, això és tot per avui? No. Hi ha un tema que requereix que examinem molt atentament els arxius. I quin és? La carta de Schill a Lavoisier, en la qual va esbossar els seus experiments amb l'oxigen, el que ell anomenava Fireloft, és a dir, aire de foc. Hem de saber si Lavoisier va rebre aquesta carta i, si fou així, quan la rebé. Ja hi tornem, a la síndrome del Nobel. Qui ho va fer primer? I aquell que ho va fer primer sabia realment què havia fet. I per què és important això ara? Soc teòrica. Per a mi és necessari entendre el que es troba. Potser per a tu no ho és tan d'important. Tu ets un experimentalista, tu t'embrutes de debò les mans. Ara són els meus estudiants qui se les embruten. Així estem buscant brutícia. Només em pregunto quin tipus de brutícia trobarem. La del treball honest o la d'un altre tipus? I on busquem? Les dones. És on miraria jo. No s'espera que siguin elles qui netegin la brutícia? Monsieur Lavoisier, quina gentilesa la seva de viatjar des de tan lluny.
Jo mai no he sortit de Suècia. La invitació provingué de Sa Majestat i la curiositat de Sa Majestat pel que fa a temes científics és del tots coneguda. Però Així és, en efecte. Però, inclou la química pneumàtica potser, i inclou un desig de verificar en públic, com s'indica en la invitació, les al·legacions de cada un dels savis sobre l'aire del foc. potser és així. Ningú no es pot negar davant d'un rei, però Però, Messier, qui hi ha darrere de tot això? Qui és la persona de confiança del rei? Tormet Berman, primus inter pares de tots els científics suecs. Així com... El vostre mecenes més poderós. El mecenatge no és un pecat, oi? Tots tenim el nostre mecenes. Prego cada dia a Déu per la seva llarga vida i el seu suport constant. Amén a això. Aleshores, quin és el problema? Bergman va classificar tota la matèria química en inorgànica i orgànica. És només un dels molts tocs de geni. El professor Bergman no s'ha interessat mai per aquest tipus d'aire. Per què aleshores ha convocat la nostra reunió? Per aixecar la bandera sueca per damunt de totes les altres? Perquè vol saber qui de nosaltres tres va ser afavorit primer per Déu. I vos no? Jo ja ho sé, però Messier? Però vos ho sabeu? O ho sap el doctor Priestley? Doctor Priestley, ens trobem novament. Veig que la invitació reial en requereix a cada un de nosaltres que fem un experiment. Sí. El qual suggereix Sa Majestat sigui portat a terme per un altre. I per què? Per tal de confirmar l'atribució de cada persona. Atribució? Es pot pretendre atribuir-se allò que és un fet? Un cop reproduït per una altra persona, les atribucions es converteixen en fets. Així és. Però és que el rei dubta dels meus experiments? O sou vos qui dubteu? No, estimat doctor, però el món en necessita proves. I en tindrà de proves. Així doncs, fins demà. No puc quedar-me asseguda sense fer res. Els ho has de dir. M'agrada veure'ls desconcertats, Ula. No fa mal i és divertit. Si tu dius... Puc fer-te una pregunta? Digue'm. Realment, què en treus tu de tot això? No t'agradaria ser a tu jutge i jurat alhora? Per què els científics esteu tan obsessionats amb els premis? És la nostra malaltia professional. No ens paguen massa bé pel que fem, però s'espera de nosaltres que ens comportem com uns gentlemen, ben educadament. Això no és el que he vist jo aquí. Vull dir sobre el paper. Així tot el que tenim és... La satisfacció de ser els primers. Sí, i aquest comitè li està donant el copet a l'esquena més important a la ciència. Sense que tu vulguis. Cap dona sueca no ha guanyat mai el Nobel en cap disciplina científica. Alguna ho farà, amb el temps. I és molt important per tu ser la primera? Comences a comportar-te com un psiquiatre. Ho sento. Només volia saber quin preu estàs disposada a pagar per tenir èxit com a dona científica. Vaig decidir no tenir fills. Alguns potser ho consideren un sacrifici, però per a mi va ser una decisió racional. Com per Madame Lavoisier. Així doncs, el comitè és el teu fill. Aquest comitè bel·ligerant és el millor argument anticonceptiu que he sentit mai. Segur que has percebut alguns dels enfrontaments. Ja ho pots ben dir. Ja has pogut veure la subtilitat d'Une i de Wolf. Com la teva i la de Ben. Madame. Ah, Monsieur Schill. Perdó, estic buscant el meu marit. No l'he vist. Ho sento, però madame, Digueu? entenc que us ocupeu de la correspondència del vostre espòs. Sí, com ho heu sabut, això? M'ho ha dit Frupol. Ah, us ho explica tot? És una dona honesta. Compartim les coses bones i les coses dolentes. Com una esposa. O una amiga. Una pregunta, doncs. Sí? La carta que vaig enviar fa 3 anys... Miri, allà hi ha l'Antoine. Perdoni, l'haig d'atrapar. I ara, què en penses d'ella? D'Astrid? No, tu la sorra. Com a dona, aigua profunda i en moviment. Però
Com a amanuans... Quina descripció més bona de la seva feina. Està presumint. És només una paraula més elegant per dir que és una secretària. Gairebé no ha obert la boca. Només per mencionar les esposes dels científics. És per això que em desconfio. De sort? D'Astrid. Imposes Zorn. Aquesta imposició forma part del seu programa particular. No sospito. Continues parlant d'Astrid. Què hi ha del novel retrospectiu? Massa aviat per dir-ne res. I tu? Recordar la història de la nostra disciplina és refrescant. Crec que t'estàs fent vell. Què hi té a veure l'edat? En ciència, només els vells viuen en el passat. I tu? Jo estic interessat en el meu futur. Per això passo tant de temps en el meu laboratori. Han passat moltes coses des de la darrera vegada que ens vam veure. 3 anys és molt de temps. Només els joves pensarien això. I vos, monsieur, teniu la saviesa que s'adquireix amb l'edat? Jo anomenaria enteniment. Sembleu contrariat, monsieur. Confio de no haver-ne estat jo la causa. Fa 3 anys... Sí, vareu dinar a la nostra taula content i complaent. Vos vareu traduir... Ho vaig fer tan bé com vaig saber, i vos semblàveu agraït. Aleshores ho estava. I ara no? No estic segur de que ens transmetéssiu tot el contingut. Potser els meus coneixements d'anglès són insuficients. L'anglès de madame és excel·lent. Què ho dieu, com una opinió o com un compliment? No vau saber comunicar l'entusiasme del vostre marit. Evidentment. Un traductor també és un filtre, és un sedàs. L'eficàcia del qual depèn del pas de malla. Així és, en efecte. I la meva malla és ben fina. Parlo de filtrar informació, no impureses. I jo també, monsieur. Així que Schill, en el seu llit de mort, es casà amb la vídua del farmacèutic que el precedí. Commovedor, Sune. Però quina importància té això? El novel retrospectiu s'atorgarà pels seus treballs, no per les seves vides privades. I si no podem separar una cosa de l'altra? Certament, Lavoisier va disposar d'una vida privada. Fins i tot el van decapitar. I això no va tenir res a veure amb la seva química. Fou un recaptador d'impostos. Una professió poc popular durant la Revolució Francesa. Però van viure junts, Schill i Foucault? Una pregunta molt profunda del nostre expert en assumptes de llit. Depèn que s'entengui per viure junts. La major part del temps van ocupar la mateixa casa, de la qual ella s'encarregava. Però compartien habitació? De Schill s'ha dit que mai va tocar un cos sense fer un descobriment. Quin home. Però els cossos als quals es referia eren químics, no de dones. Em fa l'efecte que Schill va ser celibatari tota la seva vida, un monjo químic. Que llest. Senyoreta Zorn, sembla que tingui una opinió sobre aquest tema. Al cap i a la fi fou vostè qui va fer menció de les dones dels científics. Sí. Sí. Vostè sap quelcom especial? O si dormien junts? Sí a la primera pregunta. I potser a la segona. Carl Wilhelm, ja era hora que vinguessis del cobert. No treballis més aquesta nit. Aviat, estic en un punt crític. I fa tant de fred allà fora, si poguessis disposar d'un laboratori adequat... Gairebé acabat. T'he deixat menjar calent a sobre els fogons i ja tinc gairebé acabat de moldre el cafè. M'ha costat bastant dissoldre el mineral que em va enviar Berman. Podria contenir un nou metall. Hi ha una carta de l'impressor d'Uppsala.
Sense cap llibre? El promet. Però quan? El vaig acabar l'any passat. Fa mesos que el té retingut. No em vaig queixar. Han passat 3 mesos més i els meus experiments sobre l'aire del foc estan acumulant pols en el taller d'aquest maleït impressor. Altra gent coneix els teus treballs. Uns pocs amics, a Suècia. El llibre anirà molt més enllà de les nostres fronteres. Ai, t'ajudaria si no fos tan ignorant, Carl Wilhelm. M'ajudes de moltes maneres. Però abans de menjar he d'escriure aquesta carta. A qui? A Michel Lavoisier, el químic francès. Ell disposa de lents solars, que són tan grans com casa nostra. Li permeten dur a terme reaccions químiques que ningú més no pot realitzar. A la carta li demanaré que repeteixi els meus experiments per reproduir l'aire del foc. I per què li ho demanes a ell? Perquè el meu aire és nou. Perquè si ell repeteix la meva feina, tothom la coneixerà i em coneixerà a mi. Ai, perdona'm, Carl Wilhelm, però és això el que més et preocupa? El que desitges, que el món et conegui? Caram, ningú no m'havia preguntat això abans. El respecte és important. El tens dels teus ciutadans de Coping. I vull guanyar diners per mantenir-te tu i el teu fill. Ens en sortim. Perquè sou frugals. Mai m'he queixat. També vull guanyar el suficient per poder comprar una lent solar més poderosa. Ai, per escalfar el teu laboratori, Carl. Estic preocupada per la teva salut. Mira, el cafè s'enganxa a la teva mà. És algun tipus de magnetisme? Veieu? Ell va tocar una part del seu cos i fer un descobriment. Això podria haver estat magnetisme personal. D'on ho has tret, això? Schill va mencionar l'incident en una carta a Johann Carl Wilke, secretari de la Reial Acadèmia Sueca de Ciències. Però com vas arribar a trobar aquesta carta? La major part dels estudiants de química amb prou feines saben qui era Schill. Això és més aviat culpa dels professors que no pas dels estudiants. Així com vas descobrir aquesta informació? Més tard. No, Astrid, ara. Com vas trobar les referències al cafè, a la nòvia o al que fos que era? El seu nom era Sara Margarita Paul i vaig trobar la història de la mateixa manera que ho hauríeu fet vosaltres, fent recerca. Ja veig, ja. En aquest cas, deixeu-me parlar-vos de la meva recerca. Tothom coneix Lavoisier, el químic, però ell també era banquer i economista. Va fer de tot, des de desprestigiar el mesmerisme fins a enviar pólvora als americans. Ara escolteu algunes perles sobre Madame Lavoisier. Caram. Mai no hauria pensat que els meus comentaris sobre dones poguessin arribar a tenir aquest efecte en aquest comitè. No se'm feliciti tant, senyoreta Zorn. Jo sempre llenço una xarxa ben àmplia en la meva recerca. Especialment quan es tracta de dones. Perdó, continua, Bengt. Digue'ns què has atrapat a la teva xarxa. Primer de tot, Madame Lavoisier no era només la seva dona. També era la seva amanuança. Per descomptat, però no era a temps complet. No és que sigui una ocupació massa atractiva a temps complet per a una dona ambiciosa. Qualsevol cosa és possible per una dona ambiciosa. Fins i tot l'ajudava al laboratori, però ella gairebé era una nena quan es va casar amb Lavoisier, el seu primer marit. Primer marit? Quan se m'hi va bé? Crec que el seu segon marit, el comte Rumford, li hauria agradat oblidar-se, encara que ell va ser gairebé tan famós com Lavoisier. Però, homes, probablement un bon nombre, fins i tot pels estàndards actuals. Benjamin Franklin va estar bojament enamorat d'ella. Però Pierre Samuel Dupont... L'americà Dupont? El químic milionari? No, el seu pare, el francès. Això és una història diferent. És una història d'amor. Dupont li escriviu una carta 4 anys després de la mort de Lavoisier.
Després, cito la seva carta. 22 anys de coneixença i 17 d'intimitat. En altres paraules, havien intimitat pel cap baix durant 13 anys mentre ella era casada amb Lavoisier. Una parella moderna. Sí. Si m'haguéssiu pogut continuar estimant, jo hagués acceptat aquest destí amb paciència. Això ho diu Dupont, no jo. Perquè una nit amb vos, vora el foc, hauria estat una compensació pels meus ulls i pel meu cor. Us vaig pertànyer, la meva estimada i jove senyora. La jove senyora tenia aleshores 41 anys. I tu, Ulf, què has descobert sobre Priestley? O vas dedicar el teu temps a la senyora Priestley? Esclar que no. Priestley va viure en el moment adient, en el lloc adient, a Anglaterra, on es coïa la química pneumàtica del segle XVIII. En el cas de Priestley, el químic autodidacta, va resultar ser un pastor. Va publicar 50 treballs sobre teologia, 13 d'educació, 18 sobre temes polítics, socials i metafísics. Un predicador aficionat a la química. I 50 articles, i no menys de 12 llibres de ciència. Això no ho anomenaries afició, oi? Però què hi ha en aquests llibres i articles? Hem de tenir en compte els continguts, la qualitat, no una diarrea d'autor. Bé, només perquè Schill va escriure tan sols un llibre, només perquè el teu home anava rastret... Prou! I què me'n dius de la química? Es va donar Priestley què estava fent? Va sotmetre a l'aire tot tipus de processos químics. D'una manera completament a l'atzar. Anava aprenent sobre la marxa. Quan Lavoisier va fer el seu aire vital, utilitzar el mètode de Priestley, no? Allò que compta són els resultats. I a diferència de Schill, Priestley era prou ambiciós per donar a conèixer allò que havia descobert. Potser aquesta ambició li va ennuvolar l'enteniment. Què hi ha de dolent en l'ambició? Considera-ho com la imperfecció d'una catifa persa que la fa més valuosa. Això vol dir que una catifa sense imperfeccions no pot ser tan valuosa? O vol dir que encara ho és molt més? Començo a penedir-me d'haver esmentat l'ambició. O les catifes. Oblidem-nos-en. De tota manera, a Priestley li encantava parlar del seu treball. Probablement fins i tot a la seva dona. O potser la sorprèn això, senyoreta Sol. Per què m'hauria de sorprendre? La senyora Priestley tenia estudis. Escrivia cartes precioses. I què vas fer a París? Vaig visitar Versalles amb Lord Selby. I vau sopar bé, sens dubte. Així va ser, incloent-hi una nit a la taula de Monsieur i Madame Lavoisier. La majoria dels filòsofs de la natura de la ciutat eren allà. Els vaig parlar del meu nou aire, en el qual una espelma crema molt millor que en l'aire comú. M'hagués agradat que m'hi haguessis portat, Joseph. M'hagués agradat que hi haguessis estat. Va ser complicat, No et van creure? Qui ho sap? Conec les paraules franceses del parlar corrent, però no la terminologia científica. Jo te les hauria traduït. Ja ho sé. Ets una dona intel·ligent, Mary. Però qui hauria tingut cura dels nens? De tota manera, Madame Lavoisier em va preguntar com vaig fer l'aire. I li vas dir? I tant. Madame Lavoisier ho va entendre. Ella ho va explicar al seu marit. Tinc entès que ella l'ajuda al laboratori. Així és. Després del sopar, ella ens va mostrar dibuixos dels seus aparells químics. Envejo aquesta dona. Uns aparells molt millors que els meus. Això espero convencerà Lord Shelburne a afluixar la mosca una mica més. Però els dibuixos de Madame Lavoisier eren tan bons. Jo vaig aprendre a dibuixar fa temps. Tu m'ajudes de moltes maneres. T'encarregues de la casa i de la família. I dels diners. Però m'amoïna la seva procedència. Depens dels favors de sa senyoria, que podrien ser retirats sense avís. Jo sé. Has sentit què diu Edmund Burke de tu?
El gas salvatge, l'aire fins que senzillament es desprèn. Com a mínim, entès un dels nous aires. Voldria que fossis més cautelós. La política és perillosa. Hi ha un munt virgicant que t'atacarien pel que dius sobre la llibertat i sobre Déu. Vindran canvis. La humanitat s'alliberarà de les cadenes que l'han subjectada fins ara. Per què hem de tenir por? I de qui? D'aquests llepaculs reals? Entenc el que diu Joseph, però què me'n dius del teu laboratori, els teus treballs, els nostres fills? La gent se'ns llença al damunt. Deixa'ls estar. No és irònic? Priestley, un químic conservador. Només heu de pensar en la seva defensa a ultrança del flugist. Va ser un revolucionari polític i religiós. Una turba va cremar la seva casa a Birmingham. 3 anys després, va fugir a Amèrica, amb l'ajuda de Benjamin Franklin. Mentre que Lavoisier, el químic revolucionari, era políticament conservador. Podem centrar-nos d'una vegada en la carta de Schill? La va rebre Lavoisier, la va llegir? No hi ha cap indici per part de Lavoisier, cap carta, cap rumor, absolutament res que indiqui que ell va rebre mai una comunicació escrita de Schill. Tot i així, la resposta és sí. Sí, amb dues preguntes. Amb dues. I les proves? És la troballa de Grimaud. Déu meu, es tracta d'un lleopard canviant de taques? Li importaria ampliar aquest aforisme zoològic? Potser hauria d'haver triat una metàfora química. Argent viu transformant-se en or, o en aquest cas a l'inrevés. Després de tot, Grimaud fou un químic francès que es va fer historiador. Pensava que cap de vostès no tenia paciència per als traïdors com aquest. Des que va trobar la carta de Schill el 1890, estava disposat a fer una excepció. De tota manera, allà era la carta, amagada entre els papers de Lavoisier durant més de 100 anys. I tu l'has vista? Sí. Ara és en els arxius de l'Acadèmia Francesa de Ciències. He portat algunes diapositives per provar-ho. Diu, no hi ha res que desitgi més intensament, que poder mostrar-vos el meu descobriment. Vaja, vaja. Així que t'estàs passant al camp de Schill. Professor Hjalmarsson, espero que no li importi que faci una petita correcció. Quina correcció? Reconnaissance vol dir gratitud, no descobriment. Schill només dona les gràcies a Lavoisier per un llibre que li havia enviat anteriorment. Esclar, que estúpid he estat. Gràcies, senyoreta Zorn, però tornem a la carta. Aquí tenim la segona diapositiva. Zorn, que aquí, vegi que Zorn, que aquí realment descriu l'experiment. Mireu la data. 30 de setembre de 1774. I la signatura de Schill. Però, Monsieur Hjalmarsson, això no prova que Lavoisier llegi realment la carta. Ses majestats, distinguits convidats, arreu d'Europa la química pneumàtica encara no està resolta. N'ha sorgit una disputa. Qui d'entre aquests grans savis va descobrir l'aire vital que sosté la vida? S'atorgarà una medalla d'or amb l'efígie del nostre rei Gustau III en honor del veritable descobridor. I el nostre rei té fama de ser munificient en altres matèries. Mentre
malgasta els diners del poble. Que comenci el judici d'Estocolm i que els tres savis en siguin alhora els jutges. Aire vital. Qui el va produir primer? Vaig ser jo, i el vaig anomenar Elsuf, una bona paraula sueca per anomenar l'aire del foc. Però no està l'aire desprovist de flogist? L'aire que inflama totes les coses? Per això el vaig anomenar aire de flogistat. Però, estimat Schill, on podríem haver-nos assabentat del seu descobriment? En el meu llibre, a punt de sortir. Vaig fer aquest aire escalfant Mercurius calcinatus al 1774 i vaig comunicar-ne el descobriment el mateix any. Més amic, qui comença a encalçar la llebre no sempre se l'emporta. No hi ha llebre a caçar si no es comença la caça. Som nosaltres els qui hem de decidir qui va ser el primer a capturar l'essència de l'aire vital. I això què vol dir? És essencial saber qui el va produir primer. És el seu descobriment el que passarà a la posteritat, no la efímera interpretació del descobriment. Permeteu-nos fer els experiments que jutgem vitals en aquest tema. Qui farà el primer experiment? Monsieur Lavoisier, feu-me l'honor de portar a terme l'experiment que vaig sotmetre a la vostra atenció fa uns 3 anys a la meva carta. No conec l'existència de cap carta. Permeteu que us ho llegeixi. Dissolgueu plata en àcid de nitre i precipiteu amb àlcali de tartrà. Renteu el precipitat, assequeu-lo i reduïu-lo mitjançant la vostra lent solar en el vostre aparell. Però no he portat les lents solars. Us presento les meves disculpes. Quan vaig escriure-ho, pensava en la vostra cèlebre lent gegant, molt superior a les lents que jo disposava a la meva farmàcia. Tant se val. S'emetrà una barreja de 2 aires i el que quedarà serà plata pura. I després? El farmacèutic Schill em va convidar un cop al seu cobert per mostrar-me un experiment que ja havia fet amb anterioritat a Uppsala. Bombollejava l'aire del foc tot just acabat de formar a través d'una mena d'aigua. Sí, devia ser aigua de calç. Es va enterbolir, oi? Com ho sabeu? He escoltat les conferències del Joseph sobre l'aire fix. El mateix aire que exhalem, el que extraiem fent-lo passar per l'aigua de calç. En l'aire restant em va demanar que introduís una estella que s'havia apagat. Només hi quedava una punta de brasa. S'estava fent de nit. I es va encendre amb la flama més brillant. I va seguir cremant. Vaig fer aquest experiment el 1771, 3 anys abans del vostre experiment, doctor Priestley, a una farmàcia d'Uppsala, amb un instrument molt més modest que el que Sa Majestat ha posat a la nostra disposició. Tot i així, no em vau informar? Li ho vaig dir al professor Berman. Vaig pensar que ell ho faria saber a d'altres. Havia de guanyar-me el sou. Volia experimentar. No tenia gairebé ni temps per escriure les meves observacions. Vau realitzar el vostre experiment amb una sal de plata. Vaig obtenir l'aire durant els 3 anys posteriors de nombroses maneres, incloent-hi el Mercurius calcinatus vermell, com vos. Aquest compost de mercuri vermell. Així és com nosaltres també, com el doctor Priestley i jo mateix, vam obtenir aquest aire. Nosaltres? No érem al mateix laboratori, monsieur Lavoisier. Li prego que parli clarament de qui va fer què i quan. Jo vaig fer aquest aire primer i ho vaig fer tot sol. I ara us mostraré com ho vaig fer. Mr. Schill, executareu l'experiment? Serà un honor.
L'agost del 1774, en el meu laboratori, vaig exposar Mercurius calcinatus, la crosta vermella que es forma quan s'escalfa el mercuri en presència d'aire, a la llum de la meva lent solar. Quan s'escalfi el sòlid vermell, n'emanarà un aire alhora que es condensaran glòbuls de mercuri en les parets del recipient. Recollireu l'aire fent-lo bombollejar a través d'aigua. Tan bon punt el gas apareixi, aneu amb compte. Mr. Shield, recolliu-lo l'aigua. Sí, però on és la vostra balança, doctor Priestley? No pesareu el gas. Amb un rellotge en tindrem prou. Aquí tenim dues cambres, una amb aire normal i l'altra amb el meu aire nou de flogistat. Ara, Mr. Shield, agafeu un ratolí. I li vaig preguntar, per què ratolí? I ell va dir, els ratolins viuen com nosaltres, o és que utilitzaríeu nens anglesos? Viuen gràcies a una part de l'aire normal. Aleshores va col·locar un ratolí en un pot amb aire natural. On el ratolí va morir poc després. Com ho sabeu? El farmacèutic Schill m'ho va ensenyar. Es tracta d'un fet ben conegut, descrit també per altres savis. I després va col·locar l'altre ratolí a l'aire del foc. L'aire de flogistat del meu Joseph. I va viure molt més, no és així? Per això anomenem aquest nou aire eminentment respirable, o aire vital. Amb els éssers vius. Carl Wilhelm pot resultar molt maldestre. Sovint li queien a terra. Però els qui som de camp coneixem molt bé els ratolins. Si jo no n'aconseguia atrapar-ne cap, ja ho feien els gats. Detesto els ratolins. Doncs bé, no hi ha dubte que el mètode del doctor Priestley produeix aire vital, però... monsieur? Ara em toca a mi. Puc començar? Naturalment. Només hem observat un ratolí que podria viure més temps a l'aire vital que tots han produït. Tot i que al final, quan s'acaba l'aire, el ratolí també acaba morint. No obstant això, en el meu propi treball, he anat més enllà. Més enllà de mirar com moren els ratolins. Sa Majestat, senyors, aquest aire que jo proposo, d'ara endavant l'anomenem oxigen. No hi estic d'acord, senyor. És fàcil donar un nom nou a quelcom que no se sap què és. Sigueu descriptiu, senyor. Per què no de flogistat? Conec l'aire també com vos, Messier. Oxi és grec i vol dir àcid. I com que crec que el nostre aire està associat amb tots els àcids, estic sent descriptiu. Descriptiu? Va. Sou vos, senyor, que esteu sent àcid. Però el nostre aire de flogistat no n'és pas. Si em permeteu que continuï. Aquest aire és el rovell de l'ou de tota la química. He demostrat que, quan respirem, la prodigiosa maquinària de l'organisme transforma un pes donat d'oxigen en altres gasos i aigua. Però això és evident. No, fins que el peses. Per això, amb un rellotge no n'hi ha prou, ja que en aquest món res no es guanya ni es perd, ja sigui en l'economia d'un país o en una reacció química. L'equilibri de la química de la vida ha de quedar determinat. El banquier encara compta els seus diners. Mireu, he portat de París un vestit de goma que jo mateix he dissenyat. Recull totes les emanacions del cos per demostrar-los que l'equació s'equilibra. Doctor Priestley, esteu preparat per portar a terme l'experiment? I tant. Fins i tot per pesar coses en les vostres balances. Els meus experiments són tècnicament força complexos. Que us podria ajudar el doctor Schill? Em sembla que per aquest experiment necessitarem un voluntari perquè es posi aquesta mena d'armadura moderna que heu dut. Mary? T'ajudaria, Joseph, però temo per la meva vida en aquest enginy francès. No tinguis por, només és ciència. Jo em posaré el vestit de goma. Si us plau. A més de pesar la meva esposa, també heu de pesar el seu vestit. Les meves mesures portaran unes hores. Pobra madame.
L'experimentació quantitativa és un amant exigent. Ella fou qui va dissenyar l'experiment del seu marit. Però per què? Per la seva pròpia satisfacció? Com a registre, suposo. Però per què cal un registre? Per donar als altres la prova del que es va fer, evidentment. I de quan es va fer, penso. Confio que heu anat en compte, ja que el marge d'error no hauria de ser superior a 18 grams en 125 lliures. Què heu trobat? Madame Lavoisier ha perdut una mica de pes, però quan tenim en compte l'aigua i l'aire respirat, hi ha efectivament un equilibri aproximat. Doncs bé, ara ja hem verificat els experiments dels uns i dels altres. Ara que ja que veiem res no es crea, si no és que ho creï Déu, ni es perd. Excepte el que perd l'home. O perd la dona, especialment si és ella el subjecte d'un experiment. Senyors, aquest balanç crucial de masses punxa el globus de flogist. Jo no ho veig així, senyor. L'experiment que tan laboriosament ens heu fet fer, amb balances i amb el sofriment estoic de la vostra esposa, ha demostrat, i estic disposat a reconèixer, una funció del vostre aire eminentment respirable. Però, monsieur, no ens heu demostrat com el vau produir, aquest aire. Jo ja sabia que l'aire era allà, en l'aire ordinari, que potser no vaig veure que es combina amb altres metalls, com el sofre o el fòsfor. Això no ens diu com vau produir l'aire de flogistat. Li prego que deixi d'anomenar-lo de flogistat, doctor Priestley. El nom deriva d'una teoria que està passé. No per mi. Ni per mi. Per evitar aquesta discussió, per què no posem un nou nom a l'aire? I anomenar-lo oxigen? I sometre'ns a la tirania d'una nomenclatura inventada per vos? Quan una ciència requereix una nova estructura, quan efectivament hi ha d'haver una revolució, també calen noms nous. Però vos no sabíeu què era aquell gas? Vaig veure la necessitat que un aire expliqués la formació del rovell, la combustió i la respiració. Però fins aquell sopar a l'octubre a París, quan us vaig informar sobre les meves observacions, no coneixíeu la natura d'aquell aire. I fins aquell dia d'octubre que vau rebre la meva carta en la qual us deia com produir l'aire del foc. Jo havia iniciat els meus experiments amb mercurius calcinatus. Sí, després que sentíssiu el que jo havia descobert. Vos no sabíeu com produir aquest aire! Ordre, ordre! Senyor, sa majestat està contrariada. El discurs real és l'únic judici que rebran avui. Sobre què em va dir que anava la seva tesi? No m'ha preguntat mai. No, li pregunto ara. Les dones en les vides d'alguns químics del segle XVIII. Espero que no li importi que li faci un comentari. Abans no he pogut triar. Un de més no em faria. Així que Astrid va creure que l'havia d'entrar de contraband. No sé si inutilitzada. Amb vostè m'hi hagués sentit. Però amb la professora Rosenquist, no. Professora Rosenquist, sí. Per què no li diu Astrid? Normalment ho faig. I per què no ara? Per respecte. No em va agradar la manera com vostè la va interrogar sobre la meva presència. Estava enfadat. Estic enfadat. No m'agraden les sorpreses. Vostès van dir clarament què pensaven de la història i dels historiadors. Com podíem saber que hi havia una historiadora a la sala? No s'haurien comportat de manera diferent. Probablement no. De fet, sento que quelcom ha canviat. Ah, sí? Ara tots vostès pensen que són experts en el meu camp. Quan els vaig veure tots interrompent-se els uns als altres, preocupats per qui va publicar o qui no. Aquesta no era la idea que jo tenia de la ciència i dels científics. Creu que ens dediquem a ordinar escarabats en capses de museu? Jo pensava que l'essència de la ciència era la mera curiositat. Puc veure això en Schill. Potser també en Priestley. Començo a tenir problemes amb Lavoisier. Així que Lavoisier és massa meticulós per vostè. Creu que el seu interès en la precisió de les pesades és molt diferent del de vostè
en les dades exactes i en els documents. També estic parlant de cada un de vostès. Vostè confon la ciència amb els científics. Ah, sí? La ciència és un sistema, una recerca generada per la curiositat, sempre en contacte amb el que és real. Aquest sistema funciona tant Sense importar què és el que motiva les persones que ho fan. Els científics podem estar interessats en ordre de prioritat pel poder, pels interessos, pels diners, mentre expliquin algú que revisa els seus treballs. I això passa gaire sovint. Com més interessant sigui el descobriment, més atentament serà revisat. Per provar que l'altra persona està equivocada. Quina raó més noble. Això ens manté en la honestedat la major part del temps. No importa si som àngels o dimonis, els que descobreixen com funciona el món. Ni tan sols ens importa si donen credibilitat als altres. Vostè és força cínic. Potser tots ho som, Olor, una mica. Potser, Astrid, potser. Per una altra part, de mi també sap que la ciència no sempre va de poder, ni de control, ni tan sols de progrés. El món pot ser un pati d'escola ple de secrets, en el qual simplement és divertit descobrir per què una molècula es plega i una altra queda alineada. En unes altres paraules, els científics també poden jugar? Com els historiadors. En sap res dels historiadors. Ens veiem després. He de tornar al laboratori. Et trobaràs amb tots dos? Sa Majestat insistit. Antoine, aquell sopar a París amb en Priestley em preocupa. I a mi? Hi havia testimonis. Sí, i la carta. Quina carta? La de Schill. Jo la vaig veure. La vas veure? Sí, és complicat, és que jo en aquell moment no te'n podia parlar. I per què ho fas ara? Perquè em sento culpable. I jo he de compartir la teva culpa? A veure, ets el meu marit. On és la carta? Amagada. No l'has destruïda. Per què estàs tan enfadat? No vull discutir-ho. Però pots parlar-ne amb la teva dona? No vull parlar-ho amb ningú. Però per què? Un cop manifestat hauria de negar aquell pensament o condemnar-lo. Aleshores, tu creus que jo vaig fer malament? Encara ets jove. Ai, per què culpes la meva joventut? El refinament només arriba amb la maduresa. Sisplau, em vas ensenyar química, ensenya'm ara refinament. El refinament no es pot ensenyar. I tampoc es pot explicar? Si hagués sabut que ell triaria una carta personal i no un article científic per establir la seva prioritat, hauria preferit que la carta no hagués desaparegut. Evidentment, per això... Espera, però no hagués volgut saber com havia desaparegut. Si això és refinament, no ho entenc. Un pensament extraviat es converteix en una baixesa si es manifesta. Molt bé, ara parla l'advocat que portes a dins, un paper que mai no m'ha agradat. La llei no ens agrada mai, especialment quan té a veure amb la culpa. Sóc l'única culpable, ho reconec, només davant teu. Corromput pel coneixement del fet, com puc aprovar l'acció de la meva esposa? I no la pots aprovar encara que ho hagi fet com un gest d'amor per tu? Especialment si ho has fet per amor. Perquè aleshores també he de refusar el teu amor. Per què t'hi has d'enfrontar? És complicat, però ho he de fer. Per demostrar que li vas dir. Per demostrar que vaig ser el primer. I Schill I confio en ell. diu que té la prioritat. No em va publicar res. Així no fou el primer. Potser. Però això et convertiria en el segon. I faria que la Boisier quedés en tercer lloc. I aquest és l'objectiu. Que ell va ser el darrer. Això mateix. Per què? El món li ha de fer reverències quan jo el vaig precedir? Si fossis el rei Gustau, Déu no ho vulgui. tot i així. Si tu fossis el rei, qui dels tres triaries? Més aviat preguntaria quin dels tres triaria el món.
Josep, contesta'm com a marit, no com a pastor intel·ligent. Sempre has volgut respostes categòriques. La pregunta s'ho mereix. Què es mereix una cosa que sempre fa que s'obtingui? Ara no ets dalt de la trona. Vaig ser el primer a publicar i això em fa ser el primer davant dels ulls del món. Vull dir el cor, no els ulls. El món? El món no té cor. Però tu entens. Sovint me l'has obert. Ets una dona intel·ligent, Mary. No. És la teva esposa que t'estima, qui t'ho pregunta. Abans de venir a Estocolm, estava convençut en el meu cor i en la meva ment que jo havia estat el primer. Però ara... T'entenc, Josep. Ens anirem a casa amb les mans buides, Sara Margaret. Ens hem barallat. Homes. El rei ens ha fet marxar. No podia ofendre els francesos ni els britànics. Tenen força a la cort. I Bergman? Hauria d'haver recordat a Lavoisier la meva carta, en públic. Visca l'amistat, però penso que el rei és un ximple. No hauries de dir això. D'altres ho fan, fins i tot a la cort. Però per complaure't l'anomenaré imprudent? En quin sentit? Per pensar que 3 filòsofs de la natura es posarien d'acord. Això passa, de vegades. Quan es tracta d'esbrinar quin va ser el primer? Hem perdut la nostra oportunitat. Vols dir que quedarà com un misteri sense resoldre? Oh, no, no. Al món li agraden les coses senzilles. Carl Wilhelm, qui parlarà per tu? Els fets. Però quan? Una brusa molt maca, Astrid. Sabia que t'agradaria. Encara ets una dona molt atractiva. Això és exactament el que em vas dir quan ens vam conèixer. Aleshores la química anava bé. Aleshores, cremàvem, venc. I ens vam alliberar de quelcom... Similar al flugis de Priestley i Schill. Ja, més o menys. Però és que... Però és una paraula perillosa pels amants. Astrid. Ex-amants. Ens vam equivocar tots els efectes sobre l'alliberament. Com Priestley o Schill. Quan els amants cremen, també es guanya alguna cosa. Així, això ho va dir Lavoisier, però què vam adquirir nosaltres? Jo diria que coneixement. Oi, que bíblic. Volia dir l'un de l'altre. Cap serp ens va fer desviar del nostre camí. Però un home ambiciós sempre té problemes. Amb una dona ambiciosa. Què més hi ha de nou? Érem intel·ligents, molt intel·ligents. Fins i tot volíem fer alguna cosa per al benefici de la humanitat. I volíem que el món se n'assabentés. D'alguna manera desitjava que el novel retrospectiu per als morts fos més pur. Estaves equivocada. Mira, si més no, el novel retrospectiu ens va fer coincidir en la mateixa sala. Sí. Com presidenta, podries haver invitat algú altre. Tu podries haver declinat la invitació. Per què no ho vas fer? Per la mateixa raó que tu no vas triar-me un substitut. Aleshores, per què ets tan torracollons durant les nostres reunions? I tu, per què ets tan manaire? Hauríem d'aprendre a ser més transigents. A cap dels dos se'ns dona gaire bé, això. L'article que vas publicar l'altre dia era força bo. Força bo? D'acord. Molt bo. I a què treu cap aquesta floreta ara? No ho deia per afalagar-te. Es tracta d'una observació objectiva. Ho penses de debò? Què me'n dius de donar-nos la mà? No em pensava que viuria prou per veure el dia que us donaríeu la mà. Ulf ha entrat a raó. I a Sune, per una vegada, li ha agradat un treball meu. Si heu aconseguit fer les paus, no necessito saber per què.
Només feu-me un favor, tots dos. Poseu-vos d'acord i trieu un candidat. Per casualitat no estaràs pas intentant manipular el comitè, oi? Jo? Una innocent química teòrica. Sí, tu. Estàs pressionant per aconseguir un consens quan nosaltres hem de fer una elecció difícil. Només un guanyador. El Premi Nobel de Literatura no s'ha compartit gairebé mai. Però això és ridícul, és com comparar melons amb mangos. Suposo que la literatura és el mango. Té més sabor, sens dubte. Parlo molt seriosament. I jo també. Als literats no els preocupa la prioritat. I si hi hagués un Nobel retrospectiu en literatura, li haurien atorgat a Shakespeare, o a Dante, o a Cervantes, o a qui fos. Però no als tres alhora. Si Shakespeare no hagués existit, mai no s'hauria escrit el Rei Lear. Sense Dante, no tindríem la Divina Comèdia. Sense Cervantes... On vols arribar? Molt fàcil. Pensa en l'oxigen. Si Shelley, Priestley o Lavoisier no haguessin viscut, algú hauria descobert l'oxigen. Hauria passat el mateix amb Newton i la gravetat, amb Mendel i la genètica. Aleshores, quin sentit té donar un Nobel a ningú de la colla dels melons? Si de tota manera s'hagués fet el descobriment, per què amoïnar-se a esbrinar qui va ser el primer? Perquè la ciència la fan els científics i no les màquines. I els científics es deleixen pel reconeixement. Però encara no ens hem posat d'acord a decidir què vol ser, què vol dir ser el primer. És el descobriment inicial, la primera publicació o la comprensió global del concepte? Una pregunta molt intuïtiva. Vejam, exactament. Cap on creia que navegava Colom? A qui li importa? Els nostres vikings hi van arribar abans. Sí, i van trobar gent que hi havia arribat milers d'anys abans. Estimada esposa, en la solitud d'aquesta cel·la, no penso només en la meva sobtada caiguda en desgràcia, sinó en la vida que hem compartit. Estimat espòs, com el meu pare, vas reconèixer el talent d'una noia jove, no el vas apagar. No t'avorries quan tocava el clavicèmbal per tu a casa meva. No t'avorries quan et parlava de química, de gelosia, d'astronomia. Recordes? Quan jugàvem al joc de la bona sort? Pensava on s'aturaria la fletxa. En quina paraula? Saviesa? Convent? Matrimoni? Quan hi jugàvem, jo t'amagava el poder d'un imant, amb el qual movia la fletxa cap amor, una paraula que no havia emprat mai abans. I després ens vam casar. I em vaig convertir en la teva companya amb qui podies confiar, però no et vaig tornar a sentir dir la paraula amor. No tenia temps per passatemps frívols, ni tan sols per a fills. Pensava que tu ho entenies. La ciència i el servei públic eren el teu métier. Tot i això? Sempre vaig pensar que estava satisfeta. Tanmateix, per a tu hi va haver altres homes. El que vaig trobar a faltar va ser l'amor. Jo et vaig oferir molt més. Veritable companyonia. Cap home hauria fet el mateix. Pierre Dupont va oferir-me amor durant 17 anys. No importa. Mai no vaig gosar explicar-te què havia fet. Ara, abans que sigui massa tard, ho he d'escriure. Ara, a la presó, entenc que vaig ser negligent amb l'exactitud de les meves pesades. L'ambició sense amor és un sentiment fred. Jo mai no he estimat cap altre home. Mireu, hi ha una solució molt fàcil al nostre problema. Atorgar el Premi Nobel de Química a tots tres plegats i esmentar que se'ls atorga més per la revolució química que no pas per la descoberta de l'oxigen. No, això és fugir d'estudi. Incloure Lavoisier, que no va donar crèdit al treball que Priestley li va notificar de manera explícita i que Shelley li va confiar en la seva carta. Una carta que Lavoisier no va veure mai. Què ha dit, senyoreta Sol? Com pot estar-ne segura? Estava en curiositat.
Per això he fet un breu viatge als Estats Units, a la biblioteca de la Universitat de Cornell. Oh, quina pèrdua de temps. Ho sé tot, jo, sobre la col·lecció de papers de Lavoisier a Cornell. A més de temps, també li hauria estalviat uns diners. Els diners són d'una de les meves subvencions per a recerca. Sempre has estat amb la mà foradada. I què hi va trobar? Un llibre. Un llibre? A una biblioteca? Oh, ves quina casualitat. Un llibre titulat Histoire de théâtre. Com ens pot ajudar un llibre? A més, un llibre sobre teatre. M'agradaria mostrar-los unes diapositives. L'objecte que vaig trobar només sembla un llibre. És el necessari de Madame Lavoisier. Un estoig de viatge, camuflat com un llibre. Que jo sàpiga, els historiadors no l'havien mencionat mai abans, però el vaig veure al catàleg de vendes souvenirs de Lavoisier, que es va fer a París el 1956. I després vaig saber que la biblioteca de Cornell l'havia adquirit el 1963. Així que vaig decidir fer-hi un cop d'ull. Intuïció femenina. Per què no anomenar-ho recerca activa d'una historiadora? Aquí es veu obert. Observin tots els compartiments, amb fil, agulles, pintes, plomes i ampolletes per perfums i tinta. Fins i tot un regle encaixat en una esquerda, com les navalles suïsses. Qui ho hauria dit? Quan es treu la safata, hi ha espai per paper d'escriure. He comprovat les marques d'aigua. El paper és efectivament posterior a l'època de Madame Lavoisier. Els seus hereus devien usar el necessari. El mirall trencat de la tapa em va intrigar. Hi havia espai darrere del mirall. Vaig estar tafanejant-hi en compte. I vaig trobar un paper. Aquest paper. Què és això? Una carta. Naturalment, això no és una fotocòpia. Una carta que sembla ser mai no fou enviada. De Madame Lavoisier al seu marit. I què hi diu? Madame Lavoisier escriu: Estimat espòs, en aquests temps difícils, en la separació a què ens força la revolució, jo penso en el passat. Torno un cop i un altre a la carta del farmacèutic Schill el 1774. Sembla ser que ella va interceptar la famosa carta de Schill. Recordin que era ella qui portava la major part de correspondència de Lavoisier. Ara que l'excel·lència i la precisió dels teus estudis han convençut el món del paper central de l'oxigen en la química, ara que el flogist descansa en el cementiri de les teories descartades, jo no parlaré d'intransigents com el doctor Priestley, que continua predicant el paper del flogist. Ara, jo el que et demano és que em perdonis. No podia ensenyar-te la carta del farmacèutic Schill, estimat espòs. Hauria estat endur-se el vent que movia les teves ales. Eres tan a prop d'aconseguir-ho. La nostra prioritat depenia del fet que jo amagués aquella carta. Perdona'm, però no podia destruir-la. Fixin-se, no diu la teva prioritat, sinó la nostra. Va arxivar la carta sense ensenyar-li al seu marit. O realment la va amagar i aquesta pot ser una de les raons per les quals va sortir a la llum al cap de més de 100 anys, quan la va trobar Rimon. I vostè, per què ha esperat fins ara per fer-nos-ho saber? M'ho va dir a mi. I per què no a mi? Mira, de tots nosaltres. Vaig pensar que Ula tenia dret a comunicar ella mateixa el seu descobriment. Si algú té la culpa de que no ho hagi dit abans, sóc jo. No, no t'ho he preguntat a tu. Per què? Per demostrar com n'és d'intel·ligent? Jo li hagués dit que ho era, si hagués tingut l'amabilitat d'informar-me'n abans. Lavoisier és el meu home. La meva intenció era ajudar. Per què era la carta en aquest necessari? Per què no es va arribar a enviar mai? Jo em vaig fer la mateixa pregunta. I? Encara no us he dit la data de la carta de Madame Lavoisier. Era de just abans de Nadal, el 1793, quan Lavoisier era a la presó, uns mesos abans que l'executessin. 19 anys després de rebre la carta de Schill.
va ser durant la pitjor època de la seva vida, amb el seu marit a la presó quan va escriure aquesta carta, donant voltes al que havia fet anys abans. Però quan la va escriure ja no era segur enviar una carta com aquella. Una carta que no va poder enviar i una altra que no va poder cremar. M'agradaria acabar la feina avui, senyors. Així doncs, és el moment de fer una proposta formal. Ben, vols començar? Proposo a la Real Acadèmia Sueca de Ciències que seleccioni Antoine Laurent Lavoisier, l'arquitecte de la Revolució Química, per al primer Nobel retrospectiu en química. Espero haver estat prou formal. La meva proposta és menys formal, però directa. Jo proposo Carl Wilhelm Scheele per ser el primer a descobrir l'oxigen. Un home sens dubte humil, que no es va complaure a fer-se bombo o promocionar-se ell mateix, tot i que tenia el rècord d'haver descobert pel cap baix 5 elements, entre els quals el clor i el manganès. Si Sune vol recordar altres invents, què hi ha del descobriment del meu Priestley, del gas hilarant, del monòxid de carboni i del nitrogen? O de l'aigua carbonatada i la goma d'esborrar? A Alfred Nobel li hagués encantat el sentit pràctic de Priestley, La teva proposta, sisplau. que representen uns quants mesos entre competidors amistosos. Tenim un cas clar de descobriment simultani. Jo proposo Scheele i Priestley. Punt final. Lavoisier el podria mereixer, sí, però no pas per la descoberta de l'oxigen. Jo l'he proposat per ser el pare de la revolució química, que casualment va ser una conseqüència de la descoberta de l'oxigen. Les errades de Lavoisier estan clares, sí, però ell va aportar el veritable canvi. Vas esperant les errades morals. Ha passat més d'una vegada que amb els nostres premis Nobel regulars i només la meva delicadesa innata evita que n'esmenti alguns exemples. La delicadesa, venc, no és quelcom que jo hauria destacat entre les teves moltes virtuts. En aquest cas deixeu-me ser directe. La bona o mala ètica no es pot pesar simplement amb la mateixa balança que la bona i la mala ciència. Quin precedent pel primer Nobel retrospectiu. Sisplau, ja n'hi ha prou de discutir. Ara hem de prendre una decisió. A veure, hi ha 7 combinacions possibles dels 3 noms. Un de sol de tots 3, 3 parelles o els 3 junts. Admeto que em tranquil·litza el fet de saber que Lavoisier mai no va veure la carta de Scheele. Canvia això els fets? Tots sabem que Lavoisier no va ser el primer en descobrir l'oxigen. Encara has d'entendre el que hem descobert. T'adones que el 1800 Priestley, el teu candidat, encara va escriure un llibre que va titular La doctrina de consolidació del flogist i com es va refutar la composició de l'aigua? En unes altres paraules, a baix l'H2O, per endavant la farsa. Ets massa dura amb el meu experimentalista. El món necessita físico-químics com Lavoisier, o encara millor, teòrics. Clar, com tu. Ho podrien haver fet pitjor, però tots sabem el paper de les dones en la química d'aquell temps. Mentre va ser realista, Madame Lavoisier fou molt activa. Ara és el moment de prendre una decisió. Som 4 membres del comitè i tenim 4 propostes. Lavoisier sol, Scheele sol, Priestley i Scheele i finalment tots 3 junts. M'imagino que cadascun de vosaltres encara votarà per la seva recomanació inicial, encara que jo canviï el meu vot i triï una de les vostres opcions. Doncs així no arribarem gaire lluny. Tenim una altra manera de resoldre el nostre problema. Votem tots un parell de candidats. Només 3 opcions, doncs? Lavoisier Scheele, Lavoisier Priestley i Priestley Scheele? Genial. Però per què perdre el temps fent el teu exercici de votar els parells? Fàcil. Força tothom a pensar en un altre candidat mentre defensa el seu favorit. Però què passa si no tenim segones opcions? Tu, més que ningú en aquesta sala, hauries de saber que en aquesta vida, la major part de vegades ens quedem amb les segones opcions. Tu, més que ningú en aquesta sala, hauries de saber que a mi no se'm pot forçar a prendre una decisió. La qual cosa no m'aturarà d'intentar persuadir-te a tu i a tots vosaltres
d'arribar a un consens. Hi esteu d'acord? Vinga. Tots dos sabem què va fer Madame Lavoisier. Doncs, Creus que realment diluïm el mèrit de Lavoisier afegint-hi un altre home? Fa una estona has dit que cap de nosaltres dos té aptituds per al compromís. Què et sembla demostrar que estaves equivocat? Ula, vol repartir les paperetes, sisplau? Sí. Sisplau, Ben. Sisplau, dos noms. Així que ha sortit. Vinga, Astrid, digue'ns-ho. Que això no és Florida amb Bush contra Gore. podria haver estat pitjor. Res no es crea, res no es perd. Tot i que res no és senzill. Per descomptat, no ho és el món que en un mateix dia va guillotinar el meu pare i també el meu marit. Ni ho són la flama d'una espelma o la respiració d'un ratolí. El meu marit ho va entendre i la posteritat el reconeixerà per això. Esclar que alguns es preguntaran per què serveix aquest reconeixement. El nostre oxigen portarà coses molt bones. Els reis de segur n'imposaran un tribut. Però, i després de la mort? Uns altres savis seguiran allà on es van aturar l'insegur farmacèutic, el químic sacerdotal i el meu marit. Imagineu-vos què significa entendre allò que dona color a una fulla i com es torna vermella, el que fa que baixi la febre, que cremi una flama. Imagineu-vos-ho. With every waking breath I breathe, I see what life has dealt to me.
sad.